Anem a posar-nos en barrena, anem per feina, anem a espigar, així. D'acord? Anem a explicar com anirà la cosa. Primerament, que hem fet és agafar una samarreta d'aquestes que hem agafat del Decathlon, sí? Del Gato Largo. Del Gato Largo. Li hem posat un cartó a sota, hem posat un parell de cartons així per poder pintar primer el del davant, després farem el mateix el que toqui per darrere. I jo m'he col·leccionat aquí una mica les pintures i tot per tenir-ho una mica a mà. Aleshores, les pintures, algunes són del IKEA, aquestes, per exemple, i aquestes les vam comprar a través d'Amazon, es diuen Mazca, bueno, ja us ho linkarem a sota, però bàsicament és això, pintura que es pot usar per tèxtil, per diferents superfícies tèxtils, i, a més, l'Aurora m'ha provisionat amb una col·lecció de retoladors. Anem a veure, per aquí tinc retoladors, molt mal, corrents, molents, així. Sí? De tèxtil. De tèxtil, això sí, perquè hem de saber fer servir per lo propio. I després té els seus rotuladors molons, l'Aurora. En el primer m'ha donat aquests que ja quasi no em queda perquè els hem gastat molt, aquests molen molt. Glow in the dark. Glow in the dark. Glow in the dark. Que significa glow in the dark, que això. Doncs que són fosforitos. Que són fosforitos, que tu els poses amb aquesta llum negra i doncs, fan patxoca, saps què vull dir-te? Amb la llum negra i si no, sí. A la nit quan s'apaga la llum, fluorescente. I a fosques, no? Aleshores, aquí després, els retoladors 3D, que jo no n'he fet servir mai cap, però avui, mira, doncs, sé, no? I m'ha anat... Del Lidl. Del Lidl. Aquests són del Lidl? Sí, aquests són del Lidl. Tots són del Lidl? Ah, doncs mira, espera, però n'hi ha de diversos tipus. Els de colors com normals, aquests diuen el... Pearl Pen, que no tinc ni la més remota idea de què refereixen i què volen dir, però allà estan, tenen colors macos, es veuen macos. I després aquests que són com de purpurina de tota la vida de Déu, això es veu que després, quan ho planxes, fa relleu, d'acord? Ja us ho explicarem com va el tema de la planxa, més ben dit, l'Aurora us ho acabarà d'explicar, perquè jo aquesta... O sigui, jo estic aquí perquè m'han dit, tu dibuixa i fes la pintamenta i després l'altre ja ho apanyaré jo. I jo aquí estic dándolo todo, va? Aleshores, ara jo el que faré... Ah, espera, un moment. Un moment! Que m'he deixat d'explicar-vos amb què pintarem. Clar, hi ha aquestes pintures així que les pots utilitzar rotllo com si fossin un rotulador. El rotulador és com de tota la vida de Déu, però després tenim aquests pinzells, sí, aquests com la brotxa gorda, pim-pam, pim-pam, i aquests per fer com més perfils i tal. Aquest set és un set que ve de l'IKEA, i després aquests es diuen àrtics, d'aquests en tinc dos que són d'aquests així com més... Jo els he dit com de brotxa gorda, perquè és com per fer traços grossos i tal, i després hi ha més per perfilar aquests dos, i amb això doncs, anirem fent, anirem veient com va. L'Aurora m'ha dit que posarà càmera ràpida i quan no càmera lenta, i jo el primer que faré abans de tot, és amb el llapis, el que faré és una mica la silueta del colombino. L'esbosso. Una mica d'aigua, que me l'he deixat. I ara una mica també per barrejar les pintures, gràcies, jo aquí semblo com... Ei, tráeme esto, tráigame aquello, tráigame el otro. Doncs això, la meva idea és fer el colombino d'aquesta banda, després veurem com sortirà, un arbre així com gros i un paisatge per darrere, sí? El model que jo tinc, espera, és que això li encens la cara i es destapa. El model que jo tinc, més o menys, per veure com és el colombino, és aquest. Sí, si no li posarem pantallasso. Aquest és el colombino que jo més o menys aniré fent servir, però el vull posar així com una mica de cantó, com que està així, bueno, prenent el sol, no? Com encara, saps, de l'estiu, que... Això abans es feia, que et posaves allà l'arbre a l'ombra i veiem passant-ho. Doncs això, així que tinc el meu paper... No, no tinc el meu paper. Tinc el meu paper, tinc el meu llapis! I la meva goma de borrar, que no sé si borrarà això, però bé, és igual, li posarem interès. I doncs el lío, eh? Jo començaré pel cap. Senyorita, la pintura, senyorita, les potes de pintura, gràcies, gràcies.
No és que pinti gaire, però més que res perquè jo tingui la, el punt de referència, que sàpiga per on he d'anar jo a la vida, eh? Com ho tinc. I farem el morro colombino. El morro, que ara està guapo! Està molt guapo, perquè l'hem operat. L'hem rellenat una mica, perquè saps que anava una mica així, en plan el govern va caure. I ara està guapíssim. Una mica enfadat està, perquè el que passa és que no li vam notificar. Bueno, no li vam notificar, segons ell, no li vam notificar. Portàvem dies dient-li, t'hem d'operar, i ell, no, no, nosaltres sí, perquè estava pobre, així, molt espatxurrat. Estava espatxurrat, i el dia que va tocar, en fi. Estava així, posaves i feia. I ara s'aguanta de tieso sol. Bueno, jo ara ja, més que res per això, per veure una mica la dimensió, per veure que després ja quan el pintem, no sé, jo tinc una mica com si fos un dibuix infantil, eh? Jo tinc la cosa que, a veure com hi farem aquí les potes en aquest individu. I ara passa tothom. Sí, això ja passa aquí. Normalment, la Colombina està en un lloc molt tranquil. Que no passa mai ningú. Sobretot des de que han fet aquesta cosa així peatonal, que no en parlarem, de la peatonalització. Però és bastant tranquil. Però tu et poses a gravar i això... En la Rambla. No sé com dir-t'ho. Vinga, amunt, vinga avall, vinga amunt. Això... A mi no m'agrada això. El què? No, és que aquesta màniga... No sé això, borra per la part... Bueno, però és... Bueno, això jo li faré aquí com la... La gent professional té bolis i rotuladors de tela i de borrar i així. Nosaltres tenim el que tenim. Exacte. Tenim el que tenim, fem el que fem, tu... I ja està. És que... Oh, no sé. Molt mono. No, sí, però és que m'ha quedat com el braç molt a baix i aleshores no m'acabava d'agradar la idea. Bueno, una mica així, una mica... El posarem, a ell no li agrada perquè diu que ensenya les vergonyes, però el posarem a pilota picada. El posarem... Tu li pots fer uns pantalonets. És que saps quin problema hi ha? Que això és l'estiu, nena. O sigui, és que fa molta calor l'estiu. Però no és l'estiu. Si ara ja anem cap a la tardor. Vale, li poso una samarreta. Una samarreteta. Li poso una samarreta aquí. Aquí li faig... Que ensenya una mica la panxeta, eh? Això sí. Sí. Ara vaig tot amb diminutiu. La panxeta, la samarreteta, la... Que guai. Tens aquí els pantalons. Aquí, els pantalons. Es porta negres, ell, últimament, els pantalons. Perquè va rebotar els meus. Ja... Ja està. Bueno, doncs això més o menys ja tenim el Colombino i ara anem a veure què a la vida, eh? Què? Jo no sé, és que saps quin és el problema que tinc jo aquí? Que jo volia fer servir aquest, però no és 3D. I jo volia que fos 3D el contorn. I no hi ha un marró d'aquests 3D. En 3D. I ara què? Ara com ho hem de fer això? Doncs podem pintar el Colombino sense 3D i la samarreta i els pantalons que siguin 3D. No ho sé. Bueno, va. Pintar-lo taronja. Un moment, espera't aquí. Com que la cara... Em diu, la cara no coincideix? Clar que coincideix, home. Ja t'ho dic jo que coincideix. Sí, té una miqueta com de... Vale, bueno, ja. Vale, anem a veure. Anem a veure que tenim aquí, si us fixeu, mentre la Mar va fent, tenim tot això, que ja estem començant a preparar les coses de Halloween, que ja queda poquet, i estem posant aquesta banda. No poquet, eh? Poquet.
I estigueu atents perquè tindrem un especial de Halloween, que serà una setmana temàtica dedicada a Halloween o castanyada. Jo vull dir una cosa, jo sóc de castanyada. Jo ja us ho diré. Halloween, que mola més. Més castanyada. Però d'això... D'això ja se'n parlarà. Ja farem un vídeo, que no us preocupeu. No us preocupeu. Com deien abans, próximamente en sus mejores pantallas. L'única que teníem, però ja està. A veure, jo vaig fent aquí com el contorno del colombino. O el contorno el podem fer després amb la purpurina. Ja, jo pensava que després li podem posar una mica de purpurina. A mi m'agrada aquesta. És coure. És coure, exacte, sí, que és com una mica colombínica, saps què vull dir-te? A veure... I després per dintre li pintar-lo una mica, saps? Així... Vale, ara hem fet una mica els contorns i ara anem a posar-nos una mica a omplir-lo de dintre. Faig com aquest rep a dintre perquè m'ho estic compensant, que és el que faré la vida, perquè vull barrejar una mica... Els colors. Sí. Els colors, els dels colors. Colombino. És que tenim aquí com una veu en off. Sí. Cada cop i volta dius algo. Surt el colombino aquí. És que em falten tons marrons, tio. Yeah. Em falten tons marrons. Vale. Bueno. Tot això era per veure si dilucidava a la vida. Què volia utilitzar per marron i tanta estona aquí i no... No he arribat a cap conclusió, però no passa res. Canviaré de pinzell, això sí. Faré servir ara per dintre el colombino aquest, encara que potser tardo una vida i mitja, però dona igual. No, potser... Ai, no sé. Si no, ja tens l'altre, que és una miqueta més fi. Ja, però no, no sé, no sé. No, aquest és... No, l'altre, el pla. No, però el pla no vull. Vull un que sigui així. Agafo aquest, mira. I ja està. I ara... És que jo què sé, mira, anem a fer un invent. Anem a posar aquest que ja sé que és 3D, però anem a posar així com si fos pintura, a veure si es deixa. Vale. Anem a posar una mica d'aquest. Coure i daurat una mica. I ho barrejarem, és que l'únic així color que tenim com de terra és aquest. Anem a veure. No. A veure què, n'hi posaré... Bueno, de moment hi poso així i lo vamos viendo. Anem a barrejar. A veure quin carai de... No sé, és que queda... No és el color del colombino. I vaig a posar una mica de negre. Una mica de negre. A veure si l'enfosquim una mica. És que és un color més... És que és més fosc. És aquest color. Però no hi és aquest color. No.
I vaig a posar una mica més. De perdidos al río, mira. Saps què vull dir-te? Igual. Si fos el tronc de l'arbre no et dic jo que no. Però... així no. En rosa, blau i... groc. Rosa, blau i groc. Sí. Mira, jo he fet una altra barreja. Marron fosc amb vermell. Com per aquí. Mira, jo he fet aquesta barreja i a mi em queda bastant marró colombino. La vaig a posar. Ah, doncs queda bé, queda bé. Per fer el color cafè és amarillo cadmio medio, rojo no sé què, no veig què posa, crismón, crimson i el azul ultramà. Mira, jo he fet un color cafè a la meva manera, que té purpurina. Que mola més. Exactament. I ja està. Quan deia el senyor Beltrán, el ultramar. Senyor Beltrán era el nostre profe de dibuix i pintura, el ultramar. El vermellón, el ultramar, i la primera, el amarillo... limón. L'amarillo limón. La meva germana, que sempre ha pensat que els colors són verd, blau, lila, vermell, i resulta que va arribar a la classe de dibuix i no, perquè hi ha l'amarillo limón, hi ha el rojo, el vermellón, el color siena, el color magenta, rosa, i clar, la pobra dona va entrar en crisi, però no passa res. I el vermell, el verd, el blau, el rosa, el lila, llavors el rosa fort, el rosa fluix, el vermell fort, el rosa vermell fluix... pal. No, vermell fort, vermell fluix, rosa pal, ai, rosa pal, rosa fort, rosa fluix, vermell, ai, blau... blau cel, sí. Blau cel encara. Però és tot jo així. Jo no us vull dir, ara que fan aquestes pintures tope de fashion, que en comptes de dir vermell, vermell de les cerezas recién exprimida... O sigui, la meva germana, veus com el cervell se li explota. Se li explota, però què m'estàs contando? El rojo! El rojo de la cereza exprimida... de la primera cereza exprimida, de però què estàs contant? O sigui, entre poc i massa. Sí que és veritat que hi ha pues, diversos tons de vermell i que està bé que cadascú doncs, tingui el seu nom, perquè, per exemple... vermell fort, vermell no tan fort, vermell encara menys fort... Sí, però un moment, perquè veus, això és un groc, això és un altre groc, per exemple, doncs, tenen diferents tonalitats. Però clar, d'aquí a dir del primer limón que s'exprime quan llega la primavera... groc normal... amarillo chillón! Groc normal i groc anormal, vull dir, què és esto? I groc tirando pa fosc. Ai, ja està. Fàcil. Vale. Més o menys, no és que sigui un color molt colombino, però més o menys, i el que anirem fent és ara faig com un esbós així, el deixaré que s'assequi una miqueta i després aniré fent com una mica de llums i ombres una mica més ben perfilat. Més o menys tindríem el colombino, aquest pinzell me'l guardaré per seguir fent colors terres que en tindrem pel tronc i tot això, i... no, que carai, anem a fer el tronc. Sí, comença... saps què m'agraden a mi? Aquells que tenen aquells... saps aquells arbres que tenen aquelles mega arrels? Anem a fer un tronc així. Oh, i tant. Vale. Faré com abans. Faré una mena d'esbosso i després anirem... a lo que nos truje, Chencho. A veure, mega arrel per aquí, que se pierda en l'horizonte.
i no vull molt alt. Saps? M'agraden aquells que tenen com poc tronc. Com molt poc de tronc, així. I... buah, mi... porron de verds aquí. Que guai una mica. Pues el lío. El lío. I si provo aquest per fer marró fos? Mira, vaig a posar-li aquest a la barreja que ja tinc del Colombino. I una mica de verd. Bueno, verd. Com li diria? Com li diuen aquest? Verd. Bueno, no poso els noms aquí, han passat, saps? Han fet... No, mira, feia primer. M'ho he repensat. Primer barrejo això, a veure com queda. Aquí farem com a veure com queden les parts més fosques. Jo he de dir que m'encanta a mi dibuixar arbres, tot aquest tipus de coses. Arbres, sobre... arbres i fulles, fulles també. El que faré és com les vetes van cap avall i aniré posant diferents colors com sobreposats i això acabarà sent l'arbre. Però serà línies, no serà com pintat uniforme. I no sé si seran aquest color, aquesta mena de marró, així estrafolari, no sé jo si serà el més fosc. Potser sí, però... Ara, per exemple, li posaré... Ai, ai! Una mica d'aquest groc, sempre barrejat aquí amb el que queda, amb els restos que queden. I anem a veure. I ara verd. Verd amb una mica de... d'aquesta mena de taronja. Queda contestat.